Hemos sin manta, pero... I clar, en Martí diu, clar, no m'ho puc inventar del tot, perquè com que ha anat evolucionant... El que he trobat en un moment... Després ja la millor ja no... Clar, quan ho he enviat no puc dir que ha sigut abans. Però dic, home, no s'ho miraran així. No, l'últim és aquell, que és que... I que hagi una pistància, no ho comprovaran. Sí, tant. Ai, que s'ha fet mal.